Mossèn Miquel Barberà va néixer a Almoster ara fa 82 anys. El 1953 va ingressar al Seminari Conciliar Pontifici de Tarragona, on va cursar Humanitats, Filosofia i Teologia, i el 1961 va ser enviat a Roma a estudiar a la Pontifícia Universitat Gregoriana. Durant la seva estada a Roma, al març del 1963, fou ordenat diaca pel cardenal Albareda i uns mesos més tard a la població d'Almoster. El cardenal Arriba i Castro l'ordenà prevere. És llicenciat en Teologia i també en Ciències Socials per la Pontifícia Universitat Gregoriana de Roma, així com també és llicenciat en Sociologia per la Universitat Complutense de Madrid. A més, té estudis de piano, solfeig i composició cursats al Conservatori de Tarragona i al Conservatori de Saragossa, així com també s'ha format en la direcció coral. Pel que fa a l'àmbit de les publicacions, mossèn Barberà ha dirigit i col·laborat en diversos estudis, com per exemple el que porta per nom al barri antic de Tarragona, o bé l'estudi titulat La presó de Tarragona, aquest darrer editat per l'editorial Justícia i Pau amb la col·laboració del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya. A més, és autor del llibre Fet religiós i església en els mil anys de Catalunya, publicat per l'Abadia de Montserrat, així com és també autor d'un bon nombre d'articles sobre sociologia i església publicats per revistes de prestigi. També cal destacar la seva activitat en l'àmbit de l'ensenyament, doncs ha estat professor de sociologia a diverses facultats universitàries catalanes i ha estat director del Col·legi de Sant Pau de Tarragona i de l'Escola Universitària de Treball Social de la Universitat Rovira i Virgili. Per últim, cal esmentar l'activitat de mossèn Barberà en l'àmbit de la pràctica musical, doncs, a banda de publicar diverses composicions musicals, és mestre de capella del Catedral de Tarragona i fundador i director de l'Escola Cantorum i de l'Orquestra dels Amics de la Catedral de Tarragona. Doncs tot seguit els deixo amb la ponència de mossèn Barberà. Moltes gràcies, Déu vos guard a tots. Espero que com que fa estona que estem aquí no estiguem ja en un procés de rendiment decreixent. Molt bé. Bé, jo em centraré en el moment actual. I és el que em centraré en el que estem fent a la catedral, el cor i orquestra dels Amics de la Catedral i els organistes. Aquí hi ha Jordi Vergés. Abans de la pandèmia, el cor de grans érem uns 90. El cor de joves, uns 20. Cor de nens també uns 20, l'orquestra també més de 20. Per tant, vol dir que cada setmana érem unes 150 persones que assajàvem i treballàvem musicalment. De tots aquests ningú cobra res, tot és voluntariat. Tenia un que ara ja és gran, que tocava el trombó, que em deia mossèn, l'havia de conèixer vostè per tocar sense cobrar, me deia. Bé, el cor i l'orquestra els vam fundar l'any 1988, per tant portem 31 anys. Jo explicaré el que hem fet i estem fent en aquest temps. Per tant, com que m'he de centrar en la música de Santa Tecla, ho faré en les dues celebracions importants de Santa Tecla, la missa pontifical i les vespres. Explicaré el que fem. Però he de dir una cosa prèvia amb això, i és que una de les coses que ens hem proposat, i això ho he d'agrair amb un que ens va deixar, amb Sant Jaume Roig, que era bon liturgista, cada festa ha de tenir la seva fisonomia pròpia. No es tracta d'anar cantant sempre el mateix, sinó que, i en el moment actual, podem dir que cada festa té la seva fisonomia pròpia. Jo moltes vegades deia que m'agradaria que quan els nens actuals o joves fossin grans i sentissin ta-ta-ta, Santa Tecla, identificar una mica amb les músiques, identificar les festes. Jo he fet algunes coses de les que explicaré, però amb un criteri, i és de fer només el que necessitàvem. Quan
una peça, per exemple, el cant d'entrada de Dijous Sant, del pare Ireneu Segarra, que no el faré mai. Cant d'entrada del pare Ireneu Segarra, magistral, de peça de Miquel. Jo he fet les coses que nosaltres necessitàvem i no les teníem a mà. Per tant, amb aquestes prèvies entro en la missa pontifical. La missa pontifical comença, però també comença la nostra activitat, amb el cant d'entrada, alegrem-nos tots en el Senyor. I aquí hi ha una història molt, molt bonica i molt familiar. Aquest cant d'entrada el van fer el senyor Joan Juncà, no el del segle XVIII, el Joan Juncà, que fa pocs anys que ens va deixar, i aquí hi ha els seus fills. Un gran músic, i que li devem moltíssim del que estem fent actualment al català. I quan vam començar a cantar i actuar, jo amb ell l'havia vist perquè cada diumenge venia a la missa conventual. Tenia vist de vista, valgui la redundància. I un dia em ve el senyor Moderoles, d'aquí a Tarragona sabeu a qui em refereixo, i em diu, li he de presentar un senyor que estaria molt interessat en ajudar la música de la catedral. I molt bé, fantàstic. I bé, pugi. I es presenta, era molt, molt simpàtic, molt senzill, el vostre pare. Diu, sí, jo voldria ajudar a la música de la catedral, que veig que estan fent molt d'esforç per això. Jo li dic, miri, si vol cantar, i ell em fa, oh, jo cantar no. Jo vaig fer com dic, a veure si no vol cantar, què vol fer? I em diu, és que sóc compositor. I quan vaig sentir això, dic, que són paraules majors. Diu, però el meu problema és que jo sóc compositor d'orquestra. Diu, i amb el cor, doncs, no hi tinc tanta facilitat. Home, doncs, mira, dic, jo és al revés. Jo m'assemblo bastant bé amb el cant coral, però, en canvi, amb l'orquestra m'hi trobo altres mires, podem complementar. I diu, que té alguna cosa pensada o que ha començat? Dic, sí, tinc a mig fer el cant d'entrada de Santa Tecla. Aquest, alegrem-nos tots el seu. Diu, doncs, si me'l porta jo... Res, li vaig donar, al cap de dos o tres dies ja me'l va portar acabat. I és, realment estic molt content d'aquest cant d'entrada. Senyor Joan Juncà, ho dic una vegada per sempre, i la família tingueu present, que li hem d'estar agraïdíssims. Jo li deia que era el nostre sastre, perquè ens feia les coses a mida. I deia, Joan, tal cosa ho voldríem cantar, però ens ho hauries d'adaptar. Cap a pocs dies ja et portava el vestit fet a mida, el nostre sastre. Bé, també amb aquest cant d'entrada vull explicar una cosa, que és la primera vegada que ho vaig fer. I és que, bueno, abans heu parlat de la dificultat que hi havia segles enrere de cantar junts al poble, ara estem en un altre moment. Ara tot el que fem a la catedral ho fem per fer junts, poble, cor, orquestra i orga. Tots esteu aquí, sabeu que d'això n'hem fet moltíssim, moltíssim. I jo, una cosa d'aquelles que un té al cap, jo dic, per què fem cantar el poble amb tessitura de sopranos? Ah, una peça de misteri, això. Que els compositors pensem més en la peça que en la gent que ho ha de cantar. Això em perdonaran, però... Perquè això ho he explicat fins i tot amb algun monjo de Montserrat, i tot. Quan ho dic, tothom me dona la raó, però després... Jo faig cantar el poble amb les contrals. Perquè dic, la major part de gent que hi ha a les nostres celebracions, que són homes i dones, són dones, i les que hi ha tenen una tessitura de soprano o de contrals. O més aviat de contrals, i així. Doncs per què les fem cantar amb tessitura de sopranos? Fem-les cantar amb els contrals. I a vegades, perquè sigui fàcil d'enganxar-s'hi, faig cantar primer la melodia a les contrals soles i després ho repeteix el poble ja amb el cor,
cor, orquestra i orga. I a mi això realment m'agrada, perquè llavors el que faig és que les sopranos facin com un contracant. I amb una mica de traça, els tenors també passen una mica pel damunt. Llavors, a veure com se tracta els baixos. Però a mi em sembla que una assemblea acompanyada per un cor així és molt més vibrant i és molt més exultant, perquè si l'assemblea canta la melodia de la soprano, el cor queda tot per sota. En canvi, d'aquesta manera, té un altre color, aquella celebració. Bé, d'això n'estic content. Una altra cosa que mirem sempre és la durada dels cants d'entrada. Perquè el cant d'entrada només ha d'acompanyar la processó d'entrada fins que el celebrant arriba a la seu. I, per tant, sempre preparo una sèrie d'estrofes que les canta un solista. Aquí tenim el Jordi Guàrdia. Jordi, et vull dir una cosa. Jo dic que si algú vol sentir com se cantava a Montserrat els millors temps, ha de venir a Tarragona a sentir el Jordi. Realment, Jordi, sentit i no sentit, eh? Sí, sí. Doncs, preparar diferents estrofes perquè hi hagi el cant de cor, orquestra, orga, tot això, i un solista que va alternant. I quan el celebrant arriba a la seu, s'ha d'acabar el cant d'entrada. Jo amb això em vaig quedar una mica tip, perquè durant uns anys, sabeu els que em coneixeu, que vaig ser vicari general, vaig fer temps d'anar per parròquies, i resulta que sorties allà i anaves a la seu, i aquells anant cantant, i bueno, quan acabarà, què? La celebració, una altra de les manies que tinc, i els que sou aquí de la coral sabeu que ho he repetit moltes vegades, es tracta de cantar la litúrgia, no de cantar durant la litúrgia. Dues coses diferents. El que intentem és això, cantar la litúrgia. El salm responsorial de Santa Tecla, que és el de màrtir, que fem també per Sant Fructuós, jo vaig fer l'antífona, el senyor m'ha escoltat, res no m'espanta, però la melodia del salm, el Jordi, em va passar uns... Em vas dir que era del germà Odiló i després un autor anglès, una estrofa. Però ell hi va posar al començament la melodia dels trompeters de l'Ajuntament de Tarragona, que acompanyen l'Ajuntament quan pugen cap a la catedral. I el Jordi ho toca molt bé, molt bé. Salm responsorial. Després també vull fer una mica d'esment d'altres peces que cantem amb gran goig aquest dia, encara que no són exclusives d'aquest dia, com és el Glòria, l'Aleluia, etc. El Glòria el vaig fer, una altra de les idees que he tingut és fer coses per a solucionar algun problema. Començant per aquí, ja no vaig pensar mai fer un cor i una orquestra a la catedral. Vaig començar jo sol i resulta que fins i tot em vaig quedar afònic, perquè jo feia de petit cor, feia d'assemblea, feia de monitor, feia de... Llavors els canonges no cantaven, els canonges que hi havia llavors. I dic, bueno, aquí si no em ve algú a ajudar, jo no puc. I així va anar començant el cor. El curiós és que quan vam obrir, és a dir, si algú es vol ajudar a cantar, no vam haver de fer gaire propaganda. De seguida van venir un munt de persones, cosa estranya. Però la idea era que a la catedral no podem tenir un assaig com pot ser en una parròquia, que tens unes persones fixes i pots anar assajant. Jo faré un Glòria que en un minut d'assaig pugui cantar l'assemblea. I aquesta és la idea. Amb un minut d'assaig pugui cantar l'assemblea. I més, tant el Glòria com el Credo que he fet, he tingut la idea
de fer-ho sempre de manera que tant es pugui cantar i tingui sentit cantar-ho a una sola veu, com cantar-ho a veus, cor, assemblea, orquestra i orga. I cap tot, cap tot. De manera que en una parròquia petita, i n'hi ha que ho fan, perquè aquí en Glòria, molts ho sabeu que s'ha cantat molt, cantat molt. Hi havia molts diumenges que em deien, escolta, el cor que ha anat a la missa ha cantat el teu Glòria, diu, però l'han afusellat, i bueno, el canti. Sí. Doncs, amb aquesta idea de fer una cosa que sigui fàcil de cantar a l'assemblea, fàcil de cantar a l'assemblea. Una petita cosa que no he comentat mai, els que d'aquí ja l'ho he cantat moltes vegades a la catedral, jo vaig fer una cosa que algun tècnic m'ho va criticar, jo ho vaig fer expressament. Vaig fer una cosa estranya en l'acord Déu. Glòria a Déu. Vaig fer a Déu en comptes de fer com normalment es fa un acord brillant. Vaig fer un acord de sèptima, mal preparat. Fa la do mi. Fa la do mi. Perquè tot el que faig, ho faig per expressar la lletra. Perquè no es tracta de fer música i posar-hi lletres, sinó la lletra i fer música. I per mi és una manera d'expressar, això no ho he explicat mai, encara, sinó que és la primera vegada, el misteri de Déu, la sorpresa de Déu, que tu puguis trobar a expressar musicalment. Musicalment. El credo també el vaig fer, el credo que en diem llarg, el Niceno Constantinopolità. Amb la idea, com he dit abans, jo no faré mai el credo curt, perquè el de Mossèn Romeu és magistral. Per tant, seria com un pecat fer un credo curt, de Mossèn Romeu. Però de credo llarg, del Niceno Constantinopolità, no en conec cap que es pugui cantar diguem, ple pulmó, que cantava amb entusiasme. Jo vull fer un credo amb aquest sistema de que es pugui cantar una sola veu o a gran cor, orquestra i tot, no? I llavors el que vaig fer va ser escollir les frases més importants del credo, pare, fill, esperit sant, mort, resurrecció, església, i aquestes frases que són el més important, fer un tutti. Aquí canta l'assemblea, canta el cor, toca l'orquestra i toca l'orga, perquè és el fonamental del credo. I la resta, alternant el cor amb l'assemblea, amb una melodia senzilla pel poble i una melodia a veus pel cor. I així és com el cantem i intentem expressar-ho, però sempre en funció de la lletra. Quan el credo curt de Mossèn Romeu, ja sabeu que hem fet l'opció de no tocar-lo, perquè és com una peça de museu, però ja sabeu que hi ha unes paraules que no estan en el text oficial d'avui dia, apostòlica i romana. O sigui, quan ho resem sense cantar no ho diem apostòlica i romana, i quan ho cantem sí. Aquí sempre hi ha hagut diferents explicacions. Una de que les diòcesis de Catalunya sempre han tingut una veneració especial pel papat, per Roma, perquè va donar molt de suport a la independència de Catalunya. Tots ho sabem per la història. Per tant, la romanitat ha sigut com una característica durant segles. Ara, avui dia, hauríem de parlar moltes altres coses. Bueno, però sí. Una altra explicació, que em sembla que me la va donar tu, Jordi, em sembla. Una altra explicació és que, com que llavors, com ho he dit abans, se cantava a la litúrgia en llatí,
Aquest credo en català va passar a ser un cant, sobretot, de missions populars, d'exercicis i tal. I per llavors no tenien cap problema en afegir una paraula, perquè no era el text oficial, era com un cant de missió. Bueno, és interessant això. Bé, després fem servir el Sant Sant Sant, el Nyet de Déu, del Pare Anselm Ferrer, que deu ser encara la missa que fan normalment a Montserrat, no? No cal dir que quan és una cosa així el respecte és total, l'harmonització del Pare Anselm Ferrer. Però l'orquestració la vam fer nosaltres, és clar. Jo no sé si a Montserrat hi és, jo no he sentit cap vegada una orquestra a Montserrat. L'orquestració la vam fer nosaltres, amb aquesta idea de fer el que no tenim. El Pare Nostre també el cantem amb la melodia de litúrgica, però també amb harmonització i orquestració, i el cor, l'última frase la fa a veus, com a vegades hi ha hagut frases del Gregorià que han passat a la polifonia i li han donat un relleu, una mica amb aquesta idea. Bé, els goigs ho controlen molt bé. Els goigs que interpretem actualment, això és una història una mica... Jo aquí vull fer un agraïment als goigistes, Carles, que heu fet una gran feina amb els goigos. Nosaltres ens sentim el cor de l'orquestra també d'una manera com especialment vinculats a Santa Tecla, perquè vam començar a actuar per Santa Tecla. La primera vegada que vam actuar va ser per Santa Tecla del 1988. I clar, jo em vaig plantejar, i quins goigs posem? Quins goigs posem? Perquè no es cantaven, eh? Aquí a Tarragona, i em perdonareu els que sou més tarragonins, aquí a Tarragona quan una cosa es fa dues vegades ja diuen que és tradició. Sí, però resulta que aquests goigs no es cantaven. S'havien perdut. I vaig mirar els que teniu publicats, i aquests del 1982, nosaltres vam començar a cantar el 88. Aquests anys no es cantaven, però gràcies a vosaltres. I ens va fer, primer perquè em van semblar bonics i senzills, i fàcils de cantar, però també perquè conec la història de com se van recuperar aquests goigs. El senyor Enric Prats de Reus, gran goigista, va tenir coneixement que s'havien cantat uns goigs antigament i que encara hi havia una senyora gran que els recordava, i va venir aquí a fer cantar aquella senyora i va transcriure aquests goigs. Per tant, fixeu-vos això que en diuen ara els goigs tradicionals. Es va conservar una senyora gran i els va recollir els impacts. I són els que vau publicar l'any 82 amb una harmonització de l'Enric Prats que no em convenç. Per això, amb el Joan Juncal vam fer una harmonització pròpia molt bonica. Aquí estic la partitura de l'orquestra. Aquí està. Molt bé, i així... Molt bé, vinga doncs, 5 minuts. Els vespres. Aquí he de dir una cosa especial, perquè els himnes i la salmòdia de les vespres de Santa Tecla, que està publicat al llibre que hem fet de la catedral, el cant de lloança, perquè amb aquest sistema fem cada diumenge la tèrcia abans de la missa conventual. Fem amb melodies gregorianes en català i els goigs també. Hi ha hagut persones que ho han treballat molt bé, això. Per exemple, aquí tinc Himnari Litúrgic Complet Llatí Català, Cúria de Josep Maria Bellpuig. Està traduït de tal manera que es pot cantar exactament igual en llatí que en català, amb la mateixa mètrica. I això, que semblava al començar una heterodoxia,
Doncs resulta que el gran gregorianista, el pare Altisent, ja ha mort quan se va publicar la seva obra pòstuma, fa una lloança de les melodies gregorianes en català. I ell mateix va fer una missa, que nosaltres en temps normal l'anàvem alternant els diumenges, ara amb la pandèmia ha canviat una mica, una missa amb melodies gregorianes molt, molt ben feta. El pare Altisent era un gran gregorianista. I jo d'això n'he anat parlant i resulta que una vegada vaig tenir ocasió de parlar-ne a l'abadia hongaresa de això que no, Pannonhalma, la gran abadia hongaresa, que és com un símbol, com Montserrat aquí nosaltres, eh? De tal manera que quan hi havia el règim comunista el mantenia com un símbol d'Hongria. Eh? Vaig parlar amb el mestre capella d'allà i estaven fent la mateixa experiència que nosaltres aquí. Salms en hongarès i en les melodies gregorianes, però alerta, que l'hongarès és parent del lapó i de llengües de Sibèria, no és una llengua llatina. Per tant, per nosaltres és molt més fàcil. Jo a vegades dic en broma que si mossèn Miquel Melendres va poder fer una església de la història de l'església en mètrica llatina, nosaltres podem cantar igualment. Això no és de tot. Al contrari, ara per ser breu només diré, si mantenim la idea puritana de que les melodies gregorianes només poden cantar en llatí, l'hem mort. L'hem mort. Perquè cantar en una llengua que no s'entén no té sentit. No té sentit. Si volem mantenir-les vives, les hem de mantenir en una llengua que s'entén. Si no, pot arribar aquella cosa tan ridícula d'un convent de monges, que com que cantaven la llitúrgia de les hores en llatí, ho mantenien, al final del càntic de l'Àudes, que hi diu «I non dicitur gloria», vol dir «Aquí no es diu gloria», i ells cantaven «I non dicitur gloria, patria, filio, espíritu santo», home, no entenien el que deia, «I non dicitur», ho cantaven. I em sembla que, bueno, i amb aquesta mateixa idea, jo he fet altres adaptacions, per exemple, la lletania, que actualment s'ha divulgat molt, no va començar així. Van començar amb aquelles lletanies que agrupaven els salms en tres o quatre, que dèiem, aquí ja els hi fan fer reunió de grup. I vaig ser jo que el Concili Provincial vaig adaptar la melodia gregoriana a les lletanies. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, ora pro nobis, etc. I ara la canten en molts llocs. Per mi, les melodies gregorianes són sublimes. Poden imitar. Bé. A les vespres, també, el que hem fet és fer una adaptació de les antífones, que això també amb el Jordi ho hem treballat en la comissió, quan jo era de la Comissió Interdiocesana de Música dels Bisbats de Catalunya, en fer uns mòduls per les antífones que siguin fàcils d'adaptar a les lletres que siguin. En el cas de Santa Tecla és la, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, do, si, la. Agafes la lletra d'una antífona i ho pots adaptar perfectament. I no cal dir l'himne de les vespres de Santa Tecla. Sí. Sí, l'himne de les vespres de Santa Tecla també es pot cantar en melodia gregoriana, en llatí i en català. I amb això conservem una melodia que és el temps de Sant Ambròs. De manera que, per això dic, si ho deixem, l'hem matat. Que volem conservar-les vives, ens hem de buscar la manera de conservar-les vives. Bé, acabo. Només per acabar voldria dir que això no és cap menysteniment del gregorià, al contrari. És per fer una lloança. I el que
el que s'ha publicat com a cantoral litúrgic bàsic de les diòcesis de Catalunya, hi ha una part d'una sèrie de peces gregorianes que serien fàcils de conservar, fins i tot en llatí, per cantar-les tothom. A mi m'agradaria, i voldria acabar amb això, que no ho diguin mai, poder demanar que el gregorià pogués ser declarat patrimoni universal de la humanitat. Em penso que s'ho mereixeria. Ens connecta amb 2.000 anys, amb els himnes romans, amb els grecs, amb la sinagoga jueva. És una comunicació, és un patrimoni de més de 2.000 anys, això, eh? En broma. Jo diria que hi tinc una certa esperança, perquè la responsable actual de la secció de gregorià de la Federació Catalana d'Entitats Corals és molt bona gregorianista i tenim molt bona amistat, Montserrat Olivers. I jo penso algun dia plantejar-li això, dir, què et sembla si ens proposéssim de moure que el gregorià fos declarat patrimoni de la humanitat? Aquí estaríeu d'acord? Gràcies. I el camp d'entrada de Santa Tecla. Com siguin necessaris fins que l'arquebisbe arriba a la Seu. I ara repeteix. Explicació de com funciona, què es canta a la capella musical actualment, molt interessant.